Benvinguts a Imperium, Històries Romanes, la nova exposició del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Barcelona. Què va ser l'Imperi Romà? Com vivien els seus habitants? Quina herència ens ha deixat Roma? A Imperium trobareu respostes a aquestes preguntes i us explicarem què volia dir ser romà amb una mirada contemporània. Veureu que no som tan diferents de les persones que van viure a l'Imperi Romà fa 2.000 anys. Us convidem a endinsar-vos en la romanitat. La civilització romana va ser la primera societat globalitzada de la història d'Occident. Una societat que va expandir-se per tota la Mediterrània i part de l'Europa Occidental. La seva cultura va arribar a molts pobles, però a la vegada també va ser una societat amb una gran diversitat cultural. I com a societat globalitzada, no era tan diferent de la nostra. És per això que l'exposició s'organitza a partir d'11 àmbits, 11 conceptes que ens endinsen al món romà, ja sigui la religió, el poder, l'oci o la paraula, conceptes que per la seva temporalitat ens ajuden a explicar el nostre món. Imperium ens mostra què ens ha quedat de Roma a casa nostra, a partir de més de 200 peces arqueològiques conservades al MAC. Algunes d'elles no s'havien exposat mai fins ara. Per poder crear la millor exposició possible, hem fet una profunda revisió de la col·lecció. Volíem destacar, sobretot, peces provenients de ciutats catalanes amb un fort passat romà, com ara Empúries, Tarragona, Badalona o Barcelona. A més, l'exposició té peces espectaculars i amb un gran valor històric i artístic, per exemple, l'extraordinari mosaic del Cid de Barquino. La catapulta romana més antiga del món, trobada a Empúries, o el sarcòfag, on segons la tradició, es va enterrar a Santa Eulàlia, patrona de Barcelona. També volíem que Imperium estigués obert a tots els públics i que les peces no es quedessin en simples pedres. És per això que hem creat videomapatges i vídeos que ens ajuden a conèixer les històries que amaguen els objectes exposats. Per exemple, tenim una gran anella central, amb un audiovisual que ens explica l'evolució i caiguda de l'Imperi. Projeccions que ens narren històries i retornen el color a peces com aquest sarcòfag. O, com aquesta inscripció d'aquí, que gràcies a qui sobreposem un videomapatge, podem entendre què deia, a qui honorava i com va ser la vida d'aquesta persona. Fins i tot tenim unes ulleres 360 graus que ens permeten explorar com era Tarraco a vista d'ocell o a vista dels déus. Tots aquests recursos no treuen el protagonisme en les peces, sinó que ens ajuden a entendre-les. Ara ja no cal saber llatí per poder desxifrar el que posen en una làpida. La llibertat se la podrà ficar per on els hi càpiga. Ni la tinc ni la vull. Trobaré la mort abans. Jo vull ser l'entreteniment. Jo vull ser l'espectacle. Ja seré lliure quan mori. Però l'Imperi Romà no eren només làpides, sarcòfags o estàtues. L'Imperi Romà eren persones. És per això que Imperium presenta la realitat romana d'una manera molt més propera, més humana. Gràcies a les històries romanes, ens podem acostar a rostres, personalitats, situacions i maneres de fer dels habitants de l'Imperi. Que del no res m'he fet un imperi, sóc Roma. Perquè Roma no és una ciutat, ni un territori, ni tan sols una forma de govern. Roma és una idea eterna en la ment dels déus. Aquests habitants ens expliquen en primera persona les seves vides, plenes d'amor, de corrupció, de por, d'odi i d'innocència. Imperium és un viatge emocional, una experiència immersiva que canvia la manera d'aproximar-nos als romans i a la romanitat. Aquesta exposició és la primera etapa d'un pregó procés de transformació del MAC, amb l'objectiu de convertir-lo en un museu del segle XXI, on l'arqueologia expliqui, qüestioni, sorprengui i emocioni. Un lloc on començar o renovar una història d'amor amb l'arqueologia i el patrimoni.